Hola, benvingudes. Hola a tots i totes. Jo sóc la Sandra Gómez, sóc coordinadora de projectes de l'àrea de tecnologies digitals de la Fundació Ferrer i Guàrdia. M'agradaria donar-vos a totes la benvinguda a aquest seminari que porta per títol Pensar la inclusió digital des de l'àmbit local. Per mi és un plaer poder conduir aquest espai de reflexió i de fet, m'agradaria començar agraint la participació de les companyes que avui m'acompanyen, no?, en aquest espai. Per una banda, l'Anna Inglés, de la cooperativa Colectic i el Canòdrom Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica de Barcelona, l'Anna Puig, del Servei d'Universitats de l'Ajuntament de Terrassa, i l'Ester Collado, de la xarxa de punts Òmnia de la Generalitat de Catalunya, concretament del punt Òmnia de la Seu d'Urgell. Excusem, a més, a l'Esperança Paños, de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona, que per un imprevist de darrera hora no ens ha pogut acompanyar i a qui enviem totes quatre una forta abraçada des d'aquí. Aquest seminari té per objectiu ser un espai de reflexió, un espai de debat entorn als impactes de les desigualtats digitals en la nostra societat, no?, i en les potencialitats que té l'àmbit local per a la inclusió digital de les persones. Des de la Fundació Ferrer i Guàrdia fa anys que treballem en l'anàlisi de les desigualtats sociodigitals amb aquest objectiu, no?, de generar coneixement sobre aquest fenomen, visibilitzar l'impacte d'aquestes desigualtats i promoure el desenvolupament de polítiques públiques que puguin abordar aquestes qüestions des d'una òptica d'aprofundiment democràtic i d'impuls de les llibertats i dels drets. D'altra banda, l'àmbit local ha estat també un espai referencial per a nosaltres, tant en el desenvolupament de diferents investigacions com en el suport que es du a terme a través dels projectes de consultoria, tant a administracions locals com a entitats del tercer sector, i que això ens ha permès no només tenir un coneixement privilegiat del territori i de les dinàmiques que es produeixen, sinó també dels recursos, les polítiques, les estratègies, els agents, etc. No? Aquest coneixement ens ha permès reafirmar-nos en el valor de l'àmbit local i la potencialitat d'aquest per al desenvolupament de polítiques públiques estratègiques, com és en aquest cas l'abordatge de la inclusió digital. Abans de començar aquest espai de debat, m'agradaria compartir algunes reflexions amb vosaltres. Us compartiré molt breument pantalla. D'acord. Com us deia, d'entre aquestes investigacions que s'han realitzat la Fundació en aquest àmbit, durant l'any 2022 vam poder portar a terme la primera enquesta a nivell estatal específicament adreçada a analitzar la bretxa digital a Espanya. Des de la web de la Fundació, de fet, podeu accedir als resultats complets d'aquesta enquesta, l'informe, els articles, el seminari, etc. I també podeu accedir a la pròpia base de dades de l'enquesta amb aquesta idea que el coneixement, no?, o les dades que es posen a disposició puguin continuar servint per generar més coneixement. Algun dels resultats d'aquesta enquesta, no?, que a continuació, com us deia, us compartiré molt breument, ens han reafirmat en allò que ja veníem destacant, i que és, per una banda, la importància de l'acompanyament en l'adquisició i desenvolupament de competències digitals i, per altra banda, el valor de l'àmbit local no només a l'hora de detectar les situacions de desigualtat sociodigital, sinó també en l'abordatge d'aquestes qüestions des de la proximitat. I per què vam fer l'enquesta, no? El desenvolupament de l'enquesta respon al fet que, de fet, com apunten diverses de les veus implicades en la investigació en matèria de drets i desigualtats digitals, una de les principals problemàtiques amb la que ens trobem és la manca de dades primàries, no?, que possibilitin una anàlisi en profunditat de l'estat de la qüestió de la bretxa digital a Espanya. Aquesta manca de dades primàries es tradueix també, pensem, en un dels grans reptes que té l'àmbit local, no?, i que és com mesurem la bretxa digital a l'escala local, de quines dades es disposa, si existeix o no la possibilitat de generar dades primàries en l'àmbit local i, en aquest cas, quines serien, no?, aquestes dades que necessitaríem o quines prioritzaríem. La pandèmia de la Covid-19, a més, i especialment el confinament, van fer emergir una quantitat molt important de polítiques i d'actuacions reactives que
tot i que sens dubte eren necessàries, no? I buscaven pal·liar situacions molt greus, no sempre van tenir en compte l'existència de recursos, serveis, projectes que ja s'estaven desenvolupant al territori, no? Que ja estaven actuant al territori, que estaven connectats amb la comunitat, no? I encara més important, que disposaven i disposen d'un coneixement molt important sobre el territori pel fet de tractar-se de serveis de molta proximitat. Això el que va suposar és que en molts casos es van duplicar recursos, es van crear serveis ad hoc que moltes vegades han estat puntuals. Per tant, el que vull dir és que no es tracta només d'una manca de dades sobre el grau d'inclusió o exclusió digital de la població, sinó també moltes vegades d'una manca de coneixement sobre els propis recursos disponibles al territori, no? Que això al final el que fa és dificultar o impedir la planificació estratègica de l'abordatge d'aquestes qüestions. D'altra banda, què ens han permès observar els resultats? En primer lloc, ens han permès confirmar o reafirmar alguna de les percepcions que ja teníem, no? Per un costat, que les bretxes digitals són eminentment bretxes de caràcter social i que se sustenten en desigualtats de caràcter socioeconòmic i cultural i que al seu torn es retroalimenten. I, per tant, es posa de manifest l'elevada interseccionalitat de les desigualtats que travessen a les persones i contradiu, no? Vindria a contradir una mica aquesta clàssica distinció entre desigualtats socials i desigualtats digitals, com si d'elements inconnexos es tractés. D'altra banda, també hem pogut veure que incidir sobre les dimensions d'ús i sobretot sobre la dimensió d'aprofitament tecnològic resulta cabdal per potenciar aquestes possibilitats d'inclusió o exclusió social i digital, sobretot entre els col·lectius més vulnerables. I que tenint en compte tot això, hem pogut observar la potencialitat de la conceptualització de l'acompanyament, no? De l'acompanyament digital, com a element que va més enllà de la capacitació digital, en tant que aporta elements que ens permeten entendre en major mesura el rol que juguen les mesures, les actuacions, els agents en la consecució d'aquesta inclusió digital i social. Essent clau, de nou, no? La potencialitat de l'àmbit local en el desenvolupament d'aquest tipus d'estratègies. En segon lloc, no? També hem pogut observar elements clau per cadascuna de les 3 dimensions en les que analitzem la bretxa digital. En quant a l'accés, i molt ràpid, els resultats de l'enquesta ens mostren que, contràriament al que es venia manifestant o al que es venia exposant, no ens trobem front una bretxa d'accés superada, especialment entre certs col·lectius, no? I això tenint en compte que en l'enquesta nosaltres no vam poder mesurar tots els temes relacionats amb la qualitat de l'accés, i que sabem que és un dels indicadors claus en aquesta dimensió, no? Més enllà de veure si es disposa o no d'accés a internet i als dispositius, hauríem de poder valorar quina és la qualitat d'aquest accés, perquè això també marca una diferència important a l'hora de potenciar o no la inclusió digital de determinades persones. En aquest sentit, el que observem és que prop d'un 9% de les persones encastades no disposa de cap tipus de connexió a internet i que l'accés es troba condicionat per variables com el sexe, l'edat i el nivell d'ingressos. A més, també s'observa que gairebé un 16% de les persones encastades tenen un problema d'ubiquitat. Què vol dir? Que no poden accedir a internet sempre que ho necessiten, ja que només disposen d'una tipologia d'accés, no? O accés a dades fixes o accés a dades mòbils. D'altra banda, a més, en el cas de l'accés a dispositius, hem pogut observar que més del 20% de les persones encastades no disposen d'accés a un ordinador, amb les problemàtiques que això implica a nivell d'aprofitament i d'adquisició i desenvolupament de competències. En aquest sentit, si apliquem la perspectiva de gènere, a més, podem copsar que les famílies monomarentals que disposen d'accés a un ordinador a la llar representen 14 punts percentuals menys que les persones amb 2 progenitors, per posar un dels exemples.
En quant als usos digitals, hem pogut copsar que els majoritaris són els relatius a la comunicació, no? Cap novetat aquí. Mentre que aquells que es perceben com més complexos i menys accessibles i que es troben molt marcats aquí, tant pel nivell de competències digitals com per l'edat i el nivell d'ingressos, són els usos relatius a la participació ciutadana i a la relació amb l'administració pública digital. De nou, pensem que ens trobem front a una realitat que interpel·la molt directament a l'àmbit local i que es relaciona amb la necessitat de fer efectius els drets de les persones i que incideix també sobre la qualitat democràtica de la nostra societat. Finalment, els resultats de l'enquesta ens han permès copsar l'enorme rellevància que té la dimensió d'aprofitament com a impulsor o com a barrera per a la inclusió digital. I alhora hem pogut copsar de nou les potencialitats que té l'àmbit local per a l'impuls d'aquesta. En aquest sentit, per una banda, els resultats de l'enquesta ens han permès observar la rellevància, la importància que tenen les actituds front a les tecnologies digitals com un factor clau per a la inclusió i l'exclusió. És a dir, sabem que allò que motiva qualsevol ús avançat de les tecnologies digitals són les actituds que tenim envers aquestes. Un dels elements diferenciadors de l'enquesta és el fet d'emfatitzar la rellevància de les actituds i en relació a les competències digitals, també la rellevància de l'autopercepció i de l'autoconfiança digital. Proveir de les condicions d'accessibilitat necessàries i incidir sobre el nivell competencials són elements que és clar que es poden abordar des de l'àmbit local. Però incidir sobre les actituds requereix d'un nivell de proximitat i d'un nivell d'acompanyament que probablement només es pugui aconseguir des de serveis molt pròxims, molt arrelats a la comunitat, amb un coneixement molt profund d'aquesta, i que això permeti detectar elements tan complexos com els que estem comentant, i que a més es caracteritzen com per una elevada subjectivitat. El que és clar és que ens trobem front a una realitat, la de la transformació digital, que fa que l'abordatge de les bretxes sociodigitals s'hagi de considerar una prioritat en el marc de les polítiques públiques. Segons dades de l'enquesta, un 18% de les persones enquestades s'han sentit excloses en alguna ocasió degut a les tecnologies digitals perquè no han volgut, perquè no han sabut o perquè no han pogut utilitzar-les, essent la manca de coneixements i habilitats el principal element d'exclusió i el fet de tenir l'ajuda de persones al voltant, tenir l'accés als dispositius necessaris i tenir l'interès i la motivació per utilitzar les tecnologies els principals elements d'inclusió. Sense més, fins aquí una mica aquesta part més introductòria, amb la que volíem una mica contextualitzar el perquè del seminari, què ens havia conduït a pensar que aquest era un espai necessari, interessant. Com comentava a l'inici, l'anàlisi dels resultats de l'enquesta ens reafirmen en la concepció de l'àmbit local com un espai clau, com un espai cabdal per a l'abordatge de les desigualtats sociodigitals. Avui tindrem el plaer de poder reflexionar i de poder debatre amb 3 professionals que estan vinculades a diferents experiències i que des de diferents perspectives contribueixen a l'abordatge de la bretxa digital des de l'àmbit local. Ara sí, iniciarem aquest debat amb una breu presentació per part de cadascuna d'elles per tal que puguem contextualitzar l'experiència i l'expertesa des de la que contribuiran a aquest debat i continuarem ja amb el debat pròpiament. Abans de començar, voldria recordar a les persones que ens estan seguint a través de l'streaming que ens poden anar adreçant les seves preguntes a través del xat durant tot el debat, que les anirem recollint i que dedicarem un espai al final del debat per a que es doni resposta a aquestes preguntes. I, per tant, podeu adreçar preguntes específiques a alguna de nosaltres o a totes 5. En principi, el xat s'hauria d'habilitar en aquests moments i, per tant, al llarg del debat podreu anar realitzant aquestes preguntes o aportacions, el que considereu. Així doncs, per començar les presentacions, una mica us dono el tret de sortida i vosaltres mateixes sentiu-vos lliures de
d'exposar el que considereu. Comencem amb l'Anna Inglés. Anna, endavant. Doncs hola, primer de tot agrair-vos que ens hagueu convidat i formar part d'aquesta taula, a més predominantment femenina, parlant de temes d'inclusió digital, que també és rellevant, com a mínim per nosaltres. Bé, jo, per una mica de contextualitzar d'on vinc i què faig o què intentaré representar, jo vinc d'Ecolectic, que és una cooperativa que fa 30 anys que treballa per la transformació social a través de la tecnologia, i ho fem des del 92 al barri del Raval. Inicialment vam començar treballant amb joves, però ben aviat vam obrir com a propostes a persones de qualsevol edat, enfocant com en diferents etapes de la vida, no? I la seva relació que podien anar tenint amb la tecnologia. També adaptant-nos a com això anava evolucionant al llarg d'aquests 30 anys, perquè no és el mateix treballar quan no hi havia ordinadors a les cases que ara que estem parlant, per exemple, de fabricació digital o robòtica i coses així. Des d'Ecolectic hem treballat també per diverses xarxes que també tenen un impacte a nivell local, com pugui ser la xarxa Puntic o la xarxa Òmnia, que de fet em fa molta il·lusió compartir també amb l'Ester, que després ens explicarà més de prop. I ara darrerament, des del 2020, coordino l'oficina tècnica del Canòdrom, l'Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica, al barri del Congrés i els Indians, per tant, també abordant com un altre àmbit a la ciutat de Barcelona. I en el Canòdrom, que és l'Ateneu, pertany a l'Ajuntament, per tant, també aquí podrem una mica quin és l'enfocament que es fa des de l'Ajuntament a nivell d'aquest tipus d'estratègies. I aquest és un espai obert dedicat a la tecnologia i la comunitat en general, tant a nivell de barri com a nivell de ciutat, amb una perspectiva crítica sobre la tecnologia que intenta traduir i acostar la informació, les perspectives sobre tecnologia cap a la ciutadania. Una mica fer aquesta traducció i aterrar com certs conceptes que a vegades ens queden una mica a l'abat. De fet, com que després ja hi entrarem, no m'extendré ara, però també des d'aquí hem impulsat alguns projectes pilots per combatre els temes de bretxa digital, que, com que després ja entrarem en cada una de les propostes, doncs ja en parlarem. Jo ho deixo aquí, passo el testimoni a la següent. Moltes gràcies, Anna. Perfecte. Continuem, si us sembla. Anna Puig, endavant. Hola, bon dia, què tal? Benvingudes i gràcies per acompanyar-nos, i també agraïm en especial a la Fundació Ferrer i Guàrdia per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona. A nosaltres ens han demanat que expliquem una experiència que portem fent des del 2019. Portem 3 congressos i 2 jornades, ara us ho explicaré. Nosaltres a Terrassa, la ciutat, jo soc l'Anna Puig, la cap del Servei d'Universitats de l'Ajuntament de Terrassa. Terrassa és el segon campus urbà més gran de Catalunya després de Barcelona. Comptem amb 10.000 estudiants de 50 nacionalitats diferents. S'hi poden estudiar unes 144 titulacions entre graus, màsters i postgraus i doctorats. Tenim 38 grups de recerca amb prop de 400 persones investigadores. Les nostres escoles universitàries són eminentment tecnològiques. Comptem amb l'escola més gran de la UPC de tot el país, amb 4.000 estudiants, que és l'ESIA, l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Audiovisual, Aeroespacial, i tenim l'ESCAC, tenim cinema, tenim multimèdia i videojocs amb el CITEM, tenim òptica i optometria amb la FOT, tenim infermeria amb l'EUIT i tenim la UNCET on fan ADES. També som .OC. Tot això què vol dir? Per què? Per què arribem a fer aquest congrés? Tenim carreres eminentment tecnològiques. El 70% de la majoria dels nostres graus, dels nostres estudiants, estan ocupats per nois i el 30% per noies. Això fa que la nostra bretxa de gènere sigui molt important. Aleshores, allà el 2019, entre les regidories de polítiques de gènere i el nostre servei i la regidoria d'universitats i les professores del nostre campus, vam decidir endegar aquest congrés
davant d'aquesta necessitat de visibilitzar el paper de la dona en els àmbits científics i tecnològics i sobretot despertar les vocacions STEAM entre les més joves per així precisament contribuir a disminuir aquesta bretxa de gènere que hi ha actualment. És ben cert que la contribució de les dones a la ciència i la tecnologia ha estat tradicionalment invisibilitzada, fins i tot en l'àmbit de la salut, tot i tractar-se d'un espai altament feminitzat, tant la recerca com la intervenció tenen un marcat biaix androcèntric. I aleshores un dels elements principals que justifica aquest congrés és la voluntat de posar de relleu i en valor aquesta visibilitat, sobretot a les nenes i a les noies en particular, per promoure aquestes vocacions científiques i tècniques entre les futures estudiants. La realitat social que ens envolta mostra que, malgrat que les dones siguin cada cop més formades i es mostrin més competents en ciències i tecnologia, hi ha camps que no accedeixen. Hi ha un exemple que si poséssim a tots els estudiants del país en una sola classe, més de la meitat serien dones, 50% dones, 50% homes, però els percentatges canvien si s'analitza cada especialitat. En ciències, matemàtiques i informàtica, les estudiants representen el 30% i en enginyeries només el 23%. La baixa presència de dones en aquestes disciplines, conegudes amb l'acrònica STEAM, que en anglès és ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques i arts, fan evidentment la desigualtat de gènere que des de fronts molt diversos nosaltres estem combatent i s'està combatent en la nostra societat. Aleshores, aquest és l'espai que nosaltres ens movem. Fem moltes activitats durant l'any per combatre la bretxa de gènere i també la inclusió digital. Ja ho anirem tractant al llarg de la taula rodona, però nosaltres hem creat aquest espai per repensar i recosir aquesta bretxa i per analitzar experiències i bones pràctiques que ens permetin acostar la ciència i la tecnologia a les nenes i als més joves. Des de l'any 2019 hem organitzat 3 congressos. Entre congrés i congrés fem una jornada que és la preparatòria al congrés i en total hi han participat 1.204 persones i s'han presentat al voltant d'unes 100 comunicacions. Jo també aturo aquí la meva intervenció i continuarem aprofundint-ho. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. Continuem amb l'Ester Collado. Ester, endavant, quan tu vulguis. Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes i sobretot agrair a la Fundació que m'hagi pogut convidar per poder participar en aquest seminari i en aquesta taula i sobretot compartir aquest espai amb les companyes que ara mateix estan igual que jo com a ponents. I explicar una mica què és l'Òmnia. Jo soc dinamitzadora del Punt Òmnia de la Seu d'Urgell, en aquest cas. El Punt Òmnia, per les persones que no sàpiguin ben bé què és, el Punt Òmnia és un programa preventiu, socioeducatiu, comunitari i que dona suport a la ciutadania. Nosaltres el que fem és una intervenció social utilitzant les eines TIC com a eina integradora per poder millorar i afavorir tota aquesta inclusió social. Llavors, lògicament, nosaltres el que fem és, des de l'Òmnia, la finalitat bàsicament és un recurs que participa en conjunt amb tot el territori. Llavors, per nosaltres és molt important aquest treball amb el territori, amb totes les agents que nosaltres tenim per poder donar aquesta capacitació a tota la ciutadania. L'Òmnia sí que és veritat que és un programa que té un punt d'inflexió molt important cap a les persones amb risc d'exclusió social, col·lectius i entitats, però nosaltres estem oberts a tota la ciutadania. Abans, Sandra, tu ens has compartit una diapositiva que a mi m'ha agradat molt perquè parlava justament d'acompanyament, i això és el que justament fem els Òmnia. Aquesta és la nostra filosofia. Nosaltres el que fem sobretot és estar, és aquesta proximitat, és aquest acompanyament perquè tothom pugui realment tenir aquest accés a aquesta tecnologia i poder ser capaç de fer-ho.
Nosaltres treballem, com veieu amb aquesta diapositiva, amb 3 eixos principals, el comunitari, el d'aprenentatge i el d'ocupabilitat. Qualsevol dels 3, qualsevol òmnia, té unes realitats molt diferents, perquè no tots els òmnia estem al mateix lloc geogràfic, però tots treballem amb aquests 3 eixos i penso que és superimportant aquest acompanyament que nosaltres fem. Moltes gràcies, Esther. Totalment d'acord que el tema de l'acompanyament jo crec que és un dels aspectes que comentarem ara durant la taula rodona, però que al final és cabdal i és molt característic d'aquests espais de proximitat. En aquest moment teníem prevista compartir-vos també la intervenció de la companya d'Esperanza Paños, vinculada a la xarxa de biblioteques municipals. Com que no ha estat possible, però des de la Fundació estem convençudes que les biblioteques són uns espais de referencialitat i de proximitat en la comunitat i que creiem que tenen un paper important també quan parlem d'inclusió digital, no hem volgut que desapareguessin d'aquest debat i hem pensat que podíem dedicar uns minutets molt breus a reflexionar, a incorporar la presència de les biblioteques. Per tant, tot i que no tindrem la profunditat segurament que hauríem pogut tenir amb les explicacions de l'Esperanza, us compartim un vídeo que es va editar i es va publicar en el marc de la presentació del model XBM de la xarxa de biblioteques municipals i que reflexiona una mica sobre la forma en què han evolucionat les biblioteques en aquests darrers anys per adaptar-se també als processos de transformació de la nostra societat. Llavors, companyes, si podeu compartir-nos aquest vídeo. Gràcies. Les biblioteques públiques són, dins dels nostres municipis, l'espai cultural més important i, per tant, dintre de les nostres societats. És evident que durant molts anys i també actualment les biblioteques han estat al centre de la cultura, de l'educació arreu de tota la demarcació, de tots els municipis de la demarcació de Barcelona. I és evident que el que han de fer les biblioteques i el que han fet és anar canviant el ritme que canvia la societat. No tindria cap sentit mantenir unes estructures antigues quan la societat és molt dinàmica i quan la cultura és molt dinàmica. Per tant, el que hem anat veient i el que han anat fent les biblioteques públiques és adaptar-se a una realitat que ens apreta cada dia i que ens ensenya que hem de ser molt flexibles i amb moltes possibilitats d'engegar nous sistemes i nous recursos a cada una de les biblioteques. La xarxa de biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona té al voltant de 250 equipaments entre biblioteques i bibliobusos. És un conjunt d'equipaments que treballa en xarxa, per tant són equipaments municipals, però des d'una perspectiva d'economia d'escala treballem coordinadament. Els usuaris això ho veuen en serveis com el catàleg col·lectiu, que des d'una biblioteca es pot demanar qualsevol llibre de la xarxa, ho veuen perquè tenen un carnet únic, amb aquest carnet poden anar també a qualsevol biblioteca o bibliobús de la xarxa, ho veuen amb el servei de préstec interbibliotecari, que són els llibres els que els mouen i no les persones de biblioteca en biblioteca. Per tant, el que s'ofereix és un servei integral. Una de les coses que ens ocupa i ens preocupa a la Diputació, i en aquest cas ho salvem, és l'equitat territorial. La voluntat d'aquesta xarxa de biblioteques justament és que tots els ciutadans de la demarcació tinguin les mateixes possibilitats de formar-se, de tindre biblioteques, d'utilitzar-les, d'aprendre, de tindre cultura a l'abast, i és evident que quan parlem de tots els municipis el que volem és que els ciutadans siguin iguals, visquin a l'àrea metropolitana, visquin a un dels pobles més petits de la demarcació que tenen biblioteca. Per als professionals de les biblioteques XBM, aquest nou model planteja una sèrie de reptes. Sobretot ens obliga a ser molt innovadors, a ser creatius,
a implicar-nos i ser compromesos amb el servei amb la ciutadania. Però crec que els professionals estem preparats per fer tot això que ens demana el nou model i, de fet, crec que som una de les claus de l'èxit d'aquest model. Hem esdevingut gestors i dinamitzadors culturals de proximitat. Segueix sent biblioteca el plat fort, diguem, el centre, l'epicentre, com a lloc de coneixement, de trobada, d'estudi, de consulta, però el que vol anar és una mica, repeteixo, una mica més enllà, no? I per tant que hi hagin altres serveis, altres al·licients, perquè diferents públics, sobretot anant a buscar el públic jove, que potser és el que pensem que costa més que s'hi acosti, l'infantil, la gent gran, o com ja tenen l'hàbit d'anar-hi, i hem anat a buscar estímuls diferents. Jo penso que aquests espais que hi ha a les biblioteques, així més oberts i que puguis utilitzar, estan molt bé per socialitzar i per fer altres activitats que no són només, per exemple, venir a estudiar, sinó pots venir a tocar el piano o llogar un ordinador allà. Jo crec que està molt bé perquè no només pots estudiar. La relació que té el ciutadà amb aquest nou model de biblioteca està venint, o sigui, ho estem veient cada dia està canviant, cada dia ens fa repensar coses i ens fa canviar-les. Perquè al final, 7 anys de gestació d'un projecte no és viu fins al primer dia quan entra l'usuari. Aquest nou model a nivell municipal implica sobretot un valor de suma amb tots els protagonistes que vam pensar com poder ser aquesta nova biblioteca, és a dir, l'administració, els que formen part ben bé, treballadors de la biblioteca i fins i tot el que és la pròpia ciutat, que entre tots vam intentar de pensar quin tipus de biblioteca volíem. I sobretot també un valor que nosaltres creiem molt important, que és el de proximitat. Aquesta idea de que una biblioteca ha d'estar integrada a la ciutat, però sobretot al seu entorn. I quan dius el seu entorn vol dir que sigui un lloc de nexe d'unió que tingui relació amb tota la ciutadania, però també sobretot amb les entitats i amb tota la gent que conforma els barris i el que sigui la ciutat. Jo a la biblioteca vinc a estudiar i també amb aquesta aula d'autoaprenentatge a fer un repàs, un reforç de la llengua anglesa. Jo a la biblioteca vinc a treballar bàsicament. M'agrada la tranquil·litat i per la meva feina, com que a vegades he de treballar online des de casa o he de viatjar, doncs m'agrada venir a un lloc on estigui concentrada, hi hagi tranquil·litat i tingui un espai adequat. Nosaltres sempre també volem una biblioteca on hi passin coses i per això l'omplim de molts serveis, de moltes activitats, de molts espais perquè hi hagi molta vida i hi passin moltes coses. Molt bé, doncs amb aquest vídeo una mica el que intentàvem era això, recuperar, no perdre d'aquest debat també la possibilitat de reflexionar sobre el paper de les biblioteques en tant que equipament de proximitat. Ara sí, fetes aquestes exposicions inicials o presentacions una mica per ubicar-nos totes des de l'expertesa des de la que parlem, el que iniciem és aquesta taula rodona, aquest espai de debat que al final no deixa de ser una mica un espai de conversa entre nosaltres que decidim obrir a altres persones perquè pensem que és un tema amb molt d'interès i en el que totes hi trobem punts de coincidència. En aquesta primera part del debat aniré adreçant-vos preguntes a cadascuna de vosaltres. Això no vol dir que només hi pugueu respondre vosaltres, sinó que us les adreço perquè entenc que tenen molt de vincle amb les vostres experiències, però evidentment la resta, si us plau, sentiu-vos lliures durant tot el temps d'aportar, de contradir, de fer les aportacions que considereu en cadascuna de les preguntes. Així, comencem, per exemple, Esther, et volíem preguntar, des dels punts Òmnia, partiu d'una perspectiva d'acció comunitària, quines potencialitats creus que pot tenir aquesta mirada d'acció comunitària, de posar la comunitat en el centre, a l'hora d'abordar o de pensar la inclusió digital? Doncs bé, mira, jo primer
el que diria és que qualsevol òmnia, nosaltres tenim una mirada cap a la inclusió social i cap a l'equitat educativa. Penso que és superimportant entendre també aquests dos conceptes perquè, si no, per mi ja no seria un espai òmnia. D'acord? Llavors, nosaltres com a dinamitzadors sempre reclamem o reivindiquem una mica que l'espai òmnia no és un espai pròpiament per aprendre només informàtica, sinó que és un espai viu, és un espai per poder aprendre, lògicament, tot el tema de les TIC, que és superimportant, però que també és un espai de cohesió social i això el que implica és que tothom pot involucrar-se dins d'aquest procés d'aprenentatge, que fa justament créixer aquest sentiment de pertinença amb la comunitat. Llavors, nosaltres el que fem justament és oferir una sèrie d'activitats transformadores i vivencials que per això pensem que és tan important el treball en xarxa amb totes les entitats i col·lectius del nostre territori. Llavors, actuacions que nosaltres fem són actuacions que programem dins del nostre mateix propi espai, però després, com et deia o com explicava, intentem tenir sempre una conversa oberta i escoltar molt primer a la ciutadania, però després tenir també una escolta cap a les entitats i qualsevol recurs del nostre territori més proper. I justament abans amb una companya que també ho parlava pensava que és la importància d'aquest treball en xarxa, d'optimitzar recursos i més quan no estem en un lloc cèntric, per dir-ho d'alguna manera, de territori. Nosaltres estem al Pirineu i els recursos que hi ha són els que hi ha. Per nosaltres també és molt important tot el recorregut. Lògicament, cadascuna de les nostres formacions té un objectiu, que és capacitar la persona, però per nosaltres també és superimportant tot aquest camí que fa la persona. Llavors, sempre li donem molta importància amb el procés. Llavors, bé, nosaltres seria una mica aquesta resposta la que us podria donar des de l'Òmnia. Gràcies, Esther. Molt interessant i molt d'acord. De nou apareixia com aquesta idea de l'acompanyament, de la importància d'estar al costat, i a més jo crec que els òmnies són com uns espais claus també a l'hora de detectar. L'altre dia vam tenir l'oportunitat de participar d'una taula de treball i diferents municipis ens deien que en el moment de confinament o el punt àlgid de la pandèmia, els centres educatius havien estat com a espais cabdals a l'hora de posar com una alerta, de dir, escolteu, hi ha gent que s'està quedant enrere, hem de fer alguna cosa, no podem accedir, i això havia fet com saltar alarmes. Però al final els punts òmnies no només heu parat una mica el cop de la pandèmia acompanyant els usuaris i usuàries, els participants, sinó que a més també teniu aquesta gran potencialitat de ser espais de detecció, d'una mica ser el termòmetre, si m'ho permeteu, de com està aquesta comunitat a nivell d'inclusió digital o exclusió. I crec que això també és un element molt interessant d'aquest fet de proximitat dels espais. Sí, justament per això, perquè òmnia, el significat de la paraula òmnia és tothom i justament el que nosaltres fem és obrir portes a tothom. Per tant, jo parlo sempre o utilitzo molt la paraula ciutadania perquè no m'agrada tampoc encabir ni perfils, però és veritat que hi ha una sèrie de persones que és molt difícil que s'atancin en un altre lloc. En canvi, a l'òmnia és molt fàcil que sigui més proper. Jo com a dinamitzadora, per exemple, i penso que els meus companys fan el mateix, perquè si no, no seria l'òmnia com és, doncs el que fem és que la persona es pugui sentir supercòmodo dins de l'òmnia. És justament una de les feines que penso que és més gratificant. Veure com aquella persona ha fet aquest procés que gairebé no entrava ni per la porta per por i que al final
doncs és capaç d'adquirir una sèrie de coneixements, però sobretot una sèrie de capacitació i d'autonomia que fa que pugui treballar d'una manera, ostres, superdiferent de la manera de com va arribar. Llavors, els Òmnies sí que, com tu deies, en pleno confinament, doncs van parar, com molts altres llocs també, però van parar molts focs perquè justament ens arribava tota la gent, tots els participants que tenim de forma habitual i gent que potser no ha vingut mai, però, ostres, sé que deien, no? Ostres, sé que vosaltres ens podeu fer un cop de mà, doncs això, amb que el meu fill, la meva filla es pugui connectar amb l'escola perquè necessita fer uns deures, perquè tal. Bé, és que és justament un dels objectius, atansar les TIC a la ciutadania i és superimportant. I ja et dic, per a nosaltres, jo parlo com a òmnia de la Seu, l'estar de forma propera a la gent que tenim és molt important. Lògicament, estic d'acord amb una frase que ha fet anar abans la companya de l'Anna Inglés, que deia que, lògicament, nosaltres també fa 20 anys que estem funcionant la xarxa una mica més, la xarxa Òmnia una mica més, i, lògicament, fa 20 anys, com a recurs, aquí només estava el punt Òmnia de la Seu. Això ha canviat molt. Sí que també hi havia un altre recurs, que és el telecentre, però, clar, la realitat és molt diferent al 2023 i, per tant, intentem donar aquest atansament i aquesta formació dins del que nosaltres podem donar resposta. Però és molt important l'escolta cap a què és el que necessita. Gràcies, Esther. Al final no deixa de ser com la necessària adaptació per la que hem de passar totes i estar com predisposades a qüestionar-nos constantment, no només el que estem fent, sinó com mirem la nostra realitat, com l'entenem. I això em lliga una mica amb el que li volia preguntar també a l'Anna Inglés, en aquest cas. L'Esther ja m'ho deixava encarrilat cap aquí. Anna, quan parlem d'inclusió sociodigital, estem com interpel·lant a la cruïlla, l'encreuament entre diverses qüestions. Al final parlem de tecnologies, però parlem també de democràcia, de l'impacte que això té en el territori, parlem de drets digitals, de participació, de cultura, d'impacte ecològic. Per què creus que és important acostar la tecnologia a les persones des de totes aquestes perspectives? I a més, per què creus, per què penses que l'àmbit local és un bon espai per fer-ho? Déu-n'hi-do, la pregunta, Sandra. És de 10, és per buscar el 10. Sí, si em permets faré una prèvia lligant una mica amb el que deia l'Esther, que és aquesta part del que deia ella, de que en els espais Òmnia es treballa molt la comunitat i de com ha canviat la tecnologia o la manera d'abordar-ho des d'aquests espais, des de llavors amb ara, segurament que va molt lligat també amb la teva pregunta, que han canviat les tecnologies i tenim el mal costum també de dir-li noves tecnologies perquè ens van venir totes noves, però les que eren noves fa 20 anys ja no ho són. Però el que no ha canviat són com les comunitats, les persones que el que volen és, o sigui, la necessitat quina és? Aprendre la nova tecnologia, i això és una eina que ens serveix a les persones que treballem en aquest àmbit. Són eines que ens permeten treballar no només perquè aprenguin el funcionament d'aquestes eines com a finalitat, sinó com a eix vertebrador i que facilita generar aquestes comunitats i facilita l'aprenentatge mutu, perquè quan són noves a vegades funciona molt bé el treballar conjuntament amb altres persones que intenten aprendre el mateix. Llavors, com aquesta necessitat d'aprenentatge, diguéssim, és constant i al llarg dels anys segueix estant allà amb diverses persones, les mateixes o persones noves, cada eina nova que apareix o cada gir que ens dona la revolució digital que vivim,
això també ens permet seguir generant aquestes comunitats i responent a aquestes necessitats. Per la pregunta que tu em feies sobre l'abordatge des de diferents àmbits i per què. Per nosaltres, o per mi, l'important d'aquesta proximitat des de diferents espais és una mostra més de la transversalitat de la tecnologia, que és una capa que ens travessa i que, encara que no siguem conscients, en diferents espais de la nostra vida ens està afectant directe o indirectament, perquè moltes vegades no en som ni conscients de que alguna de les relacions que tenim amb la resta de persones o coses va intermediada per això. Fer-ho en entorns de proximitat ens ajuda, com us deia al principi, a aterrar conceptes, a mostrar els riscos que puguin haver-hi, a desmentir mites que també es generen al voltant i a veure com les oportunitats i les parts bones, que no es tracta de generar una tecnofòbia que també impera en certs moments, amb tot el tema de la intel·ligència artificial i de més, doncs bé, entendre-ho, veure-ho, explicar-ho, desmentir mites i fer-ho des d'espais de proximitat, com bé deia l'Ester, de si tu ja tens una confiança amb les persones que dinamitzen o amb els espais de referència, doncs és més fàcil apropar-ho a, en el nostre cas, al barri, però a la ciutadania també, i això ens passa tant al Canòdrom com al Raval. Et posaré un exemple pràctic així. Nosaltres, a través de la cultura, per exemple, aquí al Canòdrom, per celebrar el Dia de la Dona, pel 8M, sempre fem tradicionalment un concert on ho fem en col·laboració amb residents, amb la gent de Yes Music, i muntem un concert on hi ha bandes de dones o persones de sexe no binari que fan un concert musical. Però no ens quedem aquí, sinó que amb l'excusa del concert aprofitem per fer entremig una petita xerrada amb expertes dones de l'àmbit de la música que ens permeten parlar sobre els biaixos que es donen en els algoritmes de les plataformes de música, per exemple. I d'aquesta manera, gent que a priori ha vingut a veure un concert acaba reflexionant, ni que estigui de forma momentània, sobre quin tipus de música estic escoltant i per què, i quan Spotify em posa una cançó, perquè la majoria de cançons que em posa són de cantants masculins i no femenins, i tot un debat sobre això. Això seria com un exemple de com des de llocs on no te l'esperes podem apropar aquestes coses. D'altra banda, tractar diferents temàtiques, com nosaltres aquí, per exemple, tenim com diferents programes i ens permeten fer l'abordatge des de la formació, la programació cultural, com la que us deia, la participació i l'acompanyament de processos participatius que es puguin fer a través de plataformes com el Decidim, fer un espai físic on poder gestionar aquest tipus de relació amb lo virtual. Tot això ens permet ser com un espai físic referent per acostar-nos a les coses virtuals. Llavors, quan algú a la ciutat pensa on podria anar que m'expliquin o que toquin aquestes temàtiques o que hi pugui trobar gent amb la que parlar sobre això, doncs tenir un espai físic, que això crec que a nivell local és molt important. En els òmnia de cada ciutat, de cada població, les biblioteques, un altre espai molt referent també amb tot això. I una mica relacionat també amb els temes de bretxa que et deia abans, explicar-vos per exemple, aquí just arribar, al 2021 vam iniciar un programa pilot que el que feia, ho hem fet conjuntament amb la gent de Wifinet, és apropar connexió a famílies que tenien risc estaven en situació de risc, doncs, com vam veure durant la pandèmia, va ser com més evident, quan molta gent ja creia que això de les bretxes estava resolt, doncs ja feia temps que els que hi treballàvem deien que no, però això ens va ajudar a evidenciar-ho. Doncs aquest programa pilot el que fa és facilitar connexions a diferents famílies que ho necessitàvem i això ha permès que
aquestes persones puguin resoldre com la seva bretxa de connexió, que a vegades donem per fet que tothom té internet o que tothom té ordinador o que... Doncs no és només el saber com fer-ho anar, sinó buscar solucions que ens permetin. I això és un treball que, òbviament, és un programa pilot que llancem des del Canòdrom, però juntament fent aliances amb altres, com pugui ser Guifinets, un Connexió i demés, que ens permeten facilitar. Llavors, generar aliances també ens ajuda amb aquestes transversalitats i fer xarxa a buscar solucions des d'àmbits locals per resoldre problemàtiques o necessitats que detectem. I l'últim punt relacionat amb això que tenia com en ment era una mica com la descentralització. L'Ester deia, jo estic al Pirineu i tinc unes circumstàncies, tinc l'accés que tinc i demés. En el cas nostre del Canòdrom, per exemple, no estem situats en el 22@ on hi ha totes les empreses tecnològiques o el centre de la ciutat. De forma conscient, el Canòdrom està situat al barri del Congrés i els Indians, al districte de Sant Andreu, que, si miréssiu un mapa, queda com una mica més a l'extrem, que també fa que s'apropi com la tecnologia a barris on no estiguin supertecnificats o siguin tecnològicament com superpresents. I llavors també, quan fem xerrades potser d'un nivell més d'investigació o de més, fer que s'acostin també en aquests barris referents, creiem que també és important a l'hora de socialitzar entre totes i visibilitzar aquesta tecnologia que és una mica per tots. No sé si responc la teva pregunta. Molt complet i de fet aquesta última part, i la lligo amb una de les coses que estaves comentant a l'inici, trenca com amb un dels mites que és que no podem apropar com el debat sobre qüestions complexes al global de la ciutadania. Quan nosaltres de vegades insistim en que amb tothom hem de poder parlar d'apropiació tecnològica, amb tothom hem de poder parlar de democràcia, d'innovació, que aquest debat l'hem de poder tenir amb tothom. I aquest exemple que posaves dels espais de música i de més, al final no és més que... O sigui, el que necessitem és poder visibilitzar fins on aquestes tecnologies impregnen el nostre dia a dia i a incorporar o contribuir a incorporar aquest punt de vista crític que amb aquesta assumpció tecnològica de vegades ens passa per sobre i que segurament hi ha grans corporacions que ja estan molt interessades en que no fem aquesta reflexió o que li posem aquest punt de vista una mica més crític. Llavors jo crec que aquí tant l'espai, triar molt bé l'espai, apostar pel local, apostar per posar-hi diferents perspectives, no deixa de ser clau. I vinculat a aquest trencar mites, també volia molt ràpidament adreçar-te a una altra pregunta, i que és que habitualment, quan parlem de desigualtats sociodigitals, quan parlem de bretxa digital, automàticament ens venen al cap alguns col·lectius concrets, persones grans, col·lectius vulnerables, que estiguin en situació d'exclusió socioeconòmica, però no és molt habitual, a no ser que t'hi estiguis dedicant, pensar directament en els i les joves. I m'agradaria preguntar-te també per què és important tenir-los en compte quan parlem d'abordar o d'oferir eines, d'oferir recursos, d'oferir serveis per la inclusió sociodigital cap a aquest col·lectiu en concret. Aquí igual em posaré com el barret més eclèctic i no tan canut. De fet, a la reunió prèvia vam parlar de barrets i jo vaig pensar, els aprofitaré tots. Els aprofitaràs amb tots els seus barrets. Doncs també com havent fet els deures, és com per mi hi ha com tres coses a abordar relacionades amb aquest tema dels joves. Com us deia al principi, nosaltres com a Eclèctic, en el seu moment Associació per a Joves TEP, que ja com el seu nom indica era una associació dedicada a joves, sobretot en el tema de
proposar en un barri on hi havia una situació de risc social bastant generalitzada un oci alternatiu. Llavors, la tecnologia era molt atractiva per treballar amb la gent jove i oferir-los alternatives que els poguessin interessar. En aquests termes, una base és que els joves no neixen ensenyats i que encara que socialitzin amb adults digitals, diguéssim, que poques vegades tenen un acompanyament crític sobre els usos que realitzen habitualment. Pot ser que tinguin ordinadors a l'escola, potser van a algun espai de lleure, com podria ser un Òmnia, a fer algunes activitats d'audiovisuals o de robòtica i coses així, però després en els usos diaris de consum, de TikToks i d'Instagrams i de més, no hi ha un aprenentatge amb visió crítica o un acompanyament en aquest sentit. I que pensem que com que saben fer servir un telèfon quasi de forma original o nativa, que no és cert, vull dir que és apresa també, perquè òbviament no estan en els reflexes infantils, diguéssim. Doncs donem per suposat que ja en sabran. I per mi això hi ha una metàfora que vaig sentir una vegada i que m'ha agradat molt i m'agrada fer servir, que és com si us digués que per saber agafar un llapis o un bolígraf, doncs ja sabeu escriure o sabeu fer-ho sense faltes d'ortografia o amb un estil literari impressionant. I tots ens queda claríssim que no, doncs amb aquestes eines o aquests estris tampoc. Llavors, aquest crec que és un dels abordatges que hem de fer amb joves, de fer-los un acompanyament, reflexions en espais així pròxims com els Òmnia, i potser perquè és un dels que he viscut més de prop amb el nostre propi Òmnia, acompanyar-los, fer-los reflexionar sobre els riscos que poden trobar, sobre les suplantacions d'identitat, sobre espais on està o no està, què fer si pateixo algun tipus d'abús o acoso digital. Això no neixen ensenyats, ni ensenyades ni molt menys. Llavors, crec que un acompanyament en aquesta línia és superrellevant. Simplement és, insisteixo, no estigmatitzar, no caure en la tecnofòbia, però sí acompanyar, veure les oportunitats, veure com configurar-ho en el nostre propi favor, a nivell de privacitat i de més, fer aquest tipus d'acompanyaments. D'altra banda, perquè nosaltres no hem tingut mai una visió assistencialista sobre la tecnologia, de jo ara et resoldré res, sinó de generar oportunitats. I llavors, amb la gent jove, el que és important és que coneguin tecnologies que en un futur podran ser noves eines de treball. Una mica el que comentava l'Anna, sobretot amb les noies, però sense deixar de banda també els nois, perquè hi ha un punt en el que si a mi m'acosten eines com podrien ser les robòtiques o la impressió 3D, la programació, i li trobo certa gràcia i les abordo des d'un lloc de joc o divertit, em poden generar un interès que a la llarga em faci plantejar-me carreres d'aquest tipus, i de comunicació, d'audiovisual, etc. I això per nosaltres és generar oportunitats, despertar com possibles llums que en un moment donat es puguin encendre a l'hora de triar carreres o estudis o feines, etc. I crec que és molt important en el moment actual reforçar tota aquesta branca STEAM i tot el tema d'anàlisi de dades també, però aquí potser l'abordatge haurà de ser com diferent, perquè és més difícil abordar-ho. Però segur que trobaríem la manera de dinamitzar activitats de joc que ens permetessin treballar aquests temes més d'algoritmes i de més. I l'últim, sobretot el que hem parlat, i que tant us deia jo com l'Ester, ser molt adaptable, saber llegir el moment. Si una cosa era posar ordinadors quan ningú en tenia i això ja està superadíssim, en portem cadascun una a la butxaca, doncs ara aprendre a llegir aquests canvis, anar aportant
coses que puguin ser d'interès per la gent jove, que per fer 3D no te n'hagis d'anar a un centre d'innovació o una gran universitat, sinó que obres la porta en un carreró del Raval, hi ha una associació, una cooperativa, no? Que en aquell carrer tens 3 o 4 màquines que pots entrar, que pots aprendre, que hi ha algú que t'acompanya i fer aquestes aproximacions des de la taula del costat, des de la porta de la veïna, doncs són també importants per facilitar-los aquests accessos a la gent jove, que potser veuen com l'accés a la universitat com algú més allunyat o en un centre tecnològic i tal, i no, al final ho pots tenir més a prop. Moltes gràcies, Anna, molt complet, t'ho agraeixo molt. I això, a més, sembla que ho hàgim fet a posta, que ens hem anat com lligant una intervenció amb l'altra. Acabem aquesta ronda així com d'intervencions una mica més específiques amb la pregunta que li volíem adreçar a l'Anna Puig en aquest sentit i que l'Anna ara també ens donava com peu a poder realitzar-la i una mica el que vèiem i que hem vist també quan repassàvem una mica els resultats de l'enquesta i de més, és que quan analitzem aquestes desigualtats sociodigitals, aquestes bretxes digitals, veiem que en les mateixes condicions no hi ha unes diferències excessivament grans en l'accés a dispositius o en les competències digitals en relació al gènere. En canvi, el que sí que veiem són diferències molt més notables, per una part, en com ens autopercebem, com autopercebem les nostres competències digitals les dones, i també veiem diferències molt notables en les trajectòries educatives o en el món laboral, on els homes predominen o ocupen més espai en les professions STEM. Des de Terrassa, de fet, vau detectar aquesta necessitat d'intervenir des de l'àmbit local. Llavors, una mica el que et volíem preguntar és per què penses o per què creus que és important tractar aquesta qüestió d'incorporar la perspectiva de gènere també des de la proximitat i quines actuacions es poden dur a terme per promoure la inclusió digital des de l'òptica o incorporant aquesta perspectiva de gènere. Bé, el Congrés no està pensat només en àmbit local, perquè les ponències i les comunicacions ens venen de tot el territori català i fins i tot ens venen del territori de l'estat espanyol. Per tant, està molt pensat amb el que us deia, de visibilitzar el paper de la dona en l'àmbit de la ciència i la tecnologia i, sobretot, despertar aquestes vocacions científiques i tècniques en les noies més joves. Aleshores, és un congrés, en podríem dir, estatal, internacional, perquè hem tingut ponents de fora d'Espanya, però sí que el que nosaltres, ara ja en la darrera edició del congrés, en aquesta línia que comentes de proximitat, hem apostat dels 2 dies del congrés, les protagonistes o els protagonistes són els alumnes, l'alumnat de secundària. Per tant, tot l'auditori està format bàsicament per escoles de secundària i batxillerat de la ciutat que han volgut venir a escoltar ponències a dones que tenen un paper important en aquests àmbits per despertar-los aquest interès. Aleshores, per nosaltres, aquí és un punt de proximitat, els expliquen el paper de la dona en aquests àmbits i després els fan dinàmiques de treball per despertar-los aquest interès i al mateix temps se n'adonen de la importància que té en el món de la tecnologia i de la ciència aquesta visió femenina de la... Expliquen molts exemples, tenim unes ponents que són molt potents i expliquen molts exemples que els fan despertar i dir eps, què passa aquí, no des de que... perquè els airbags estan pensats només des del punt de vista d'un home, i resulta que els airbags de les dones que estan conduint es moren més dones amb accidents de cotxe per culpa de l'airbag que no pas homes, i és perquè estan pensats. Això t'ho expliquen aquestes persones que tenim que expliquen tots els invents que han fet moltes dones científiques i tecnòlogues al llarg de la història i clar, els nois i les noies se n'adonen de la importància que
que té aquesta visió des d'aquest altre punt de vista. Per tant, si som el 50 i 50, perquè no podem formar-hi tots part d'aquesta societat i d'aquests llocs de treball i llocs de decisió i poders de decisió. Aleshores, a banda de tots aquests objectius que us he comentat, de despertar-vos aquest interès, d'aquesta proximitat, de que ens vinguin aquell dia, clar, allò és un dia, però durant l'any, des del Servei d'Universitats, fem diferents activitats que des de dos vessants. Una, apropar-nos a aquests col·lectius més vulnerables que tenen més difícil accés a les noves tecnologies. I, per altra banda, a tota la societat en general, a tota la ciutadania i a tots els col·lectius no tan vulnerables, podríem dir, però que ens adrecem a tots els nois i noies de la ciutat i fem un programa que es diu La Mostra del Coneixement, on ens acostem a les escoles de secundària, cicles i batxillerat, on els oferim, com comentava abans l'Anna Inglés, temes relacionats, per exemple, amb el ciberbullying, amb el ciberassetjament, perquè sàpiguen utilitzar el llapis, que deia l'Anna, o perquè sàpiguen a què s'afronten, a què es poden afrontar, sabent utilitzar d'una forma correcta un aparell, un ordinador, perquè la tecnologia avança de tal manera que ni nosaltres mateixos arribem a enganxar-nos al tren i hem d'estar en continu aprenentatge i aleshores imagineu-vos a les escoles. Per tant, jo crec que ha de ser una suma de tots. I per tant, nosaltres oferim aquest programa que les escoles ens demanen. Tenim un catàleg obert amb més de 5 conferències, entre les quals el que us deia, entre temes de sexualitat, de ciberassetjament, de ciberbullying, de temes d'orientació també laboral, de temes de noves tecnologies, fins ara de TikToks parlàvem també, o d'intel·ligència artificial, ara ens enfocarem també. Per tant, aquí volem, les escoles mateixes són les que ens demanen, doncs si veniu a fer-nos aquesta conferència. Nosaltres tenim ponents experts en aquests diferents àmbits i anem a les escoles que ens demanen que hi anem. Això és per totes les escoles de la ciutat i, per tant, està obert a tothom. Després, què fem? Més per col·lectius vulnerables, que se'ls és més difícil l'accés a les noves tecnologies. Doncs fem, per exemple, un campus tecnològic d'estiu, que va adreçat a escoles d'alta complexitat de la ciutat. Els oferim, com deia també l'Anna, des de tallers de robòtica, tallers de com fer un curtmetratge, ho fem amb les escoles universitàries del campus, tallers com dissenyar un protagonista d'un videojoc, tallers de 3D també, de drons. Per tant, aquí els oferim la possibilitat a totes les escoles de secundària de la ciutat, però d'alta complexitat, tenim 11 instituts, i amb ells els oferim aquesta possibilitat que els nois i noies que vulguin participar en aquest campus tecnològic hi poden participar. D'acord? I ara comencem després de Sant Joan i fins a mitjans de juliol, i es fan a les escoles que us deia, la UPC, l'Escola d'Enginyeries, a l'ESCAC, a l'Escola de Cinema i a l'escola al CITEM, que és el Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia. Això és una altra de les coses que fem. També participem amb el Campus Ítaca, que es fa amb l'UAB, amb la Fundació Solidària de l'UAB, i allà també són per escoles, per famílies més vulnerables i que passin un tastet de què és anar a la universitat i que poden arribar fins a la universitat. Encara que són de famílies sempre que no tenen pares o els tutors no han anat mai a la universitat i per tant no ho veuen com una possibilitat i en canvi a través d'aquest campus aquesta tria es fa amb les pròpies escoles, amb els tutors i coordinadors de secundària. És també una selecció de nois i noies que no han de treure les millors notes, no han de ser els més brillants, però sí que se'ls ha de veure l'actitud o les possibilitats aquelles i potser a vegades és una empenta per ajudar-los també a que tinguin un millor futur. I participem en altres programes, un que es diu Technovation, que també va adreçat a nenes. Aquest és perquè sàpiguen, programin una app que la finalitat sigui millorar la societat des de qualsevol punt de vista que vegin elles, però és per noies, que vegin que les noies poden programar i
programen una app i després poden arribar a guanyar un premi. És un projecte a nivell internacional que ens hi hem sumat des de l'Ajuntament de Terrassa ja fa 2 anys i qui guanya se'n va a Silicon Valley amb la família a veure què passa allà, en viatgen allà. També hem tingut aquest any la participació de 8 grups d'escoles de Terrassa que han participat en aquest programa de nenes des de primària fins a secundària. Vull dir que anem fent cosetes per acostar aquesta tecnologia, per incloure aquesta inclusió digital als alumnes, que és la nostra missió com a servei d'universitats, una de les missions que és acostar aquestes vocacions científiques i tècniques als més joves, a les més joves sobretot, i que puguin arribar fins on puguin arribar, però que sàpiguen que existeix. No sé si és el que volíeu. Sí, i tant. Moltes gràcies. De fet, he anat agafant nota, hem recollit com un munt d'experiències i al final també tota aquesta idea d'abordar les desigualtats digitals també proveint d'oportunitats en el sentit de visibilitzar que hi ha dones tecnòlogues, visibilitzar que aquest és un àmbit que és per tots i per totes, també aquí hi ha un punt com de reflexió molt important. De fet, al llarg d'aquestes intervencions he anat com recollint verbs que hem utilitzat i que em feien pensar en les potencialitats de l'àmbit local, per abordar la inclusió digital, que és una mica com l'objecte que teníem. I hem parlat de detectar, hem parlat d'acompanyar, hem parlat de promoure, de reflexionar, hem parlat d'innovar, de visibilitzar, de sensibilitzar, d'oferir oportunitats. Llavors, ara sí, acabada com aquesta ronda una mica més específica i sabent que ens queden poquets minuts, però no volia deixar passar l'oportunitat com de fer aquest debat com una mica més obert amb totes quatre. Us volia preguntar, al final les experiències que heu compartit, les experiències que representeu, comparteixen aquest fet com d'abordar determinats diferents aspectes de la bretxa digital des de l'àmbit local, des de la proximitat. Llavors jo us voldria preguntar per què és important que els municipis es plantegin aquestes qüestions, que defineixin estratègies. I per altra banda, també em preguntava, poden fer-ho tots els municipis o penseu que hi ha diferències, que hi ha limitacions? Qui s'atreveix? Bé, jo penso que com a municipis, penso que tots els municipis poden abordar i tots els municipis haurien de pensar en estratègies. Penso que el més important justament és el que hem estat parlant durant tota aquesta sessió, és el treball en xarxa. Penso que és superimportant sumar, no treballar de manera individual, que cadascú dins de la seva caseta vagi construint, sinó tot el contrari. Penso que el TIC està aquí, nunca mejor dicho, i penso que la manera de fer, de projectar cap a fora, és superimportant, és com el que estem fent ara mateix. És una taula rodona amb diferents persones que estan participant i penso que és superimportant que puguin veure la visió de cadascun dels nostres espais. Jo també volia aprofitar un moment, abans ha fet anar una frase molt bona, l'Anna Anglès, de no perquè una persona sigui jove significa que, perquè justament com a dinamitzadora jo em trobo que hi ha molta gent jove que sí que un TikTok són fenòmenos, però tu els dones eines perquè puguin fer un currículum i no ho porten gens bé. Com tampoc hem de donar per suposat que una persona, gent gran, una persona d'una certa edat, és incapaç d'aprendre o una persona amb una certa discapacitat no pot aprendre, perquè la nostra realitat a l'Òmnia de la Seu és totalment el contrari. Justament nosaltres treballem amb persones amb discapacitat física multisensorial, persones amb malaltia mental, que justament els hi obres un món
i els hi dones veu. Penso que un dels verbs que potser també et falta en aquesta llista, Sandra, és donar veu. Penso que també és molt important donar veu, escoltar, però també donar veu. Gràcies. Gràcies, Esther. Va, que jo em sumo a l'Esther. El que diu l'Esther. Más uno. Más uno. Jo crec que l'important també de l'àmbit local és que és el que diríem, no? La primera milla. Vull dir, tenir referència o que des de tu percebis que des de la teva població hi ha l'oportunitat d'aprendre o de relacionar-te, doncs és superinteressant i tant això com ho percep cada persona que pot formar-ne part, com l'oportunitat de poder detectar de primera mà a través de tota la xarxa de serveis que pugui tenir una població. I sobretot el que deia l'Esther, de fer xarxes i teixir aliances. Moltes vegades és rascar o buscar pressupost per fer coses, però a vegades no és ni això, és posar en contacte dues entitats del barri o de la població que tenen necessitats complementàries i generar espais intergeneracionals, posem per cas, o d'intercanvi de coneixements i que es puguin ajudar unes amb les altres. I això qui ho pot fer és qui coneix el teixit i qui coneix les entitats que té, i això sí o sí és l'àmbit local. Perquè si després ja anem ampliant, ja potser la cosa es complica i tenim xarxes de segon i tercer grau, però i això igual una mica també la pota que no pot fer l'Esperança avui, que és, per exemple, una altra de les grans potes que trobem a la majoria de poblacions és la biblioteca, que ja sigui en un espai físic o un espai itinerant, però que serveix per una font, un espai de trobada, i que en el meu parer, i això és una reflexió que crec que us vaig compartir un enllaç a una guia sobre l'abordatge de l'aprenentatge a les biblioteques, i vam poder participar a través de la part de les TIC, i també hi havia la Susana Tesconi des de la part d'investigació i demés, la gamificació, la lectura, òbviament, però si una cosa té la biblioteca és que és un espai obert a tota la ciutadania, fora de l'àmbit curricular, que sembla que en l'àmbit curricular està pautat quan has d'aprendre segons què, però la biblioteca et permet arribar a tot l'ampli espectre de la població, des dels nens i nenes petitons que van a fer primeres lectures a la gent gran que hi accedeix. Molt d'acord amb el que deia l'Esther, que jo he tingut alumnes brillants de 80 i pico d'anys que sabien més internet i més enviar correus electrònics que gent de 40 que no havia tocat un ordinador en sa vida perquè per la seva feina o el que fos no els hi pertocava. I persones, gent de pràctiques o de més, que potser és gent molt jove i que no entra en el seu espectre de coneixement enviar un correu electrònic. Perquè s'envien missatges per Instagram, però un correu electrònic amb el seu assumpte, no és habitual. I llavors, fins que no s'enfronten en àmbits laborals, no necessiten d'aquests coneixements. I és important, també l'àmbit laboral és un espai al que esperem que vinguin apresos, acompanyar en aquestes coses és rellevant. Gràcies, Anna. Jo sí que em fèieu pensar, faré com una mica el contrapunt. No sé, Anna, tu volies intervenir? Potser m'he colat, eh? No, tranquil·la, Endavant, Sandra. endavant. Jo també em sumo tant a l'Anna com a l'Esther. Nosaltres des de l'Ajuntament tenim un projecte educatiu de ciutat que es diu Terrassa Aprèn, que precisament és un projecte que estem enxarxats tots els agents del sistema educatiu, des de dalt de tot fins a baix, i nosaltres des de la universitat formem part d'un grup motor que treballem la bretxa digital i el foment de les STEAM, i un exemple que hi ha és en totes les escoles, siguin instituts, escoles concertades, etc., per exemple, crear un grup de WhatsApp, dèiem,
amb tots els professors de tecnologia i professores de tecnologia per compartir, per exemple, elements de robòtica, no? Perquè hi ha escoles que tenen i n'hi ha altres que no. I aleshores, tu ens ho podeu deixar perquè tothom pugui tenir accés també a aquesta tecnologia, perquè no tots els instituts poden tenir accés, no? Per tant, el que dèieu, treballant en xarxa, i de veritat, i il·lusionats en poder-ho fer. Ja està, Sandra, tot teu. Gràcies, Anna. Gràcies. No, em sumo absolutament a tot el que s'ha comentat. Sí que volia fer, potser d'abogado del diablo, potser, una mica com de contrapunt en el sentit de dir que no podem abordar o no podem atacar, no podem fer força sobre allò que desconeixem, no? I jo crec que aquesta és una de les, potser de les limitacions, si m'ho permeteu, en l'àmbit local, no? I que va més enllà de conèixer com és el fenomen de la bretxa digital i totes les potes i fins on arriba l'impacte. Jo crec que encara estem una mica en aquest punt, no? Jo pensava que això ho teníem superat, però continuem com fent la pedagogia de quan parlem de bretxa digital no vol dir accedir a internet, no? Vol dir molt més, no? I visibilitzar aquest molt més. Ja no només això, de poder detectar, de poder tenir aquest termòmetre de com està el nostre municipi, la nostra ciutat en aquest sentit, sinó inclús en el punt de conèixer quins són els recursos que tenim, les experiències, i aquí faig com una defensa del tercer sector també, que ha fet molta força en generar recursos, serveis, en proveir de capacitació, d'acompanyament i de més, i que moltes vegades no s'acaba coneixent, no? O hi ha aquesta interconnexió que dificulta aquest treball en xarxa del que estàvem parlant, no? I jo crec que al final passa per comprendre que és un àmbit més de les polítiques públiques i, per tant, que hem de posar en valor i que l'hem de reconèixer i que, per tant, hi hem de posar recursos, i això vol dir planificar amb uns objectius, amb uns indicadors, amb unes avaluacions, no? Fer-ho com de forma estratègica. Però vaja, que això no resta a res del que estàveu dient, sinó que vol com sumar una mica més. Anna, endavant. Sí, que et anava a dir que una mica lligat amb això que també deies del tercer sector, que crec que és important que des de l'àmbit local es pugui garantir aquesta equitat a totes les persones. És a dir, no és l'accés a internet, és que tothom pugui tenir aquest accés a internet. Jo pensant, deies estratègies, facilitar que la gent en general pugui accedir a realitzar coses que cada vegada són més digitalitzades, com el simple fet de fer un tràmit. Durant la pandèmia, de repente, tots els tràmits eren digitals i tothom havia d'haver après o havia de saber com arribar a gestionar, i ja només pel fet de barreres d'idioma, ja no només d'alfabetització digital, sinó d'alfabetització clàssica, diguéssim, podien generar barreres en un àmbit virtual on no tens algú que t'acompanya. Per això nosaltres sempre diem que són tan importants aquests acompanyaments i aquests espais de referència on poder acudir. I per això l'àmbit local, que té diferents serveis al territori, a la seva població, on es pugui atendre les persones, és important, perquè cada vegada estem més tot digitalitzat o virtualitzat i no tothom. És superimportant aquesta dupla, aquest conviure constant de lo virtual i lo presencial per poder garantir que tothom pot arribar a tot i que tothom tingui accés d'alguna manera, sigui directe a casa o indirecte des d'un espai social o compartit, però que des de l'àmbit local puguem garantir que totes les persones puguin tenir l'accés a una màquina, l'accés a la xarxa i al coneixement, si no més. Gràcies, Anna. Sí, totalment. I aquí aprofitaré que m'ha tornat a venir, em filava bé, i em ficaré com la cunya publicitària. En aquest sentit, nosaltres, una de les coses que vam detectar amb l'enquesta, amb els resultats de l'enquesta de l'any passat,
va ser això, no? Tota la complexitat i tot el nivell de desigualtat que es generava en la relació amb l'administració pública digital. Llavors, aquest any vam decidir que l'edició de l'enquesta la focalitzaríem justament en com està sent la relació dels ciutadans i ciutadanes amb l'administració digital i quins són els reptes que s'enfronten. Tinc el convenciment que els resultats que tindrem també seran interessants en aquest sentit i que veurem un possible... quins són els resultats en aquest àmbit. Sense voler allargar-me més, perquè anem com una mica passades de temps, però entenc que també hem començat una mica més tard, llavors volia poder compensar una mica tot això i crec que aquesta part final de taula de debat és molt interessant. Sí que no voldria que marxem sense resoldre almenys alguna de les preguntes que ens han arribat i que ens han arribat per part de les persones que ens estan seguint a través de l'streaming i que són realment molt interessants. He pogut veure com així en diagonal també que ens han arribat alguns enllaços, aportacions d'altres projectes i de més. Llavors, agrair-vos també la participació de les persones que heu estat a l'altra banda de la pantalla, per dir-ho d'alguna manera. I us comparteixo un parell d'aquestes preguntes, si us sembla. A veure, on les teníem? Les recupero, Aquí teníem la Gemma, ens comentava, ens deia gràcies per aquest seminari, voldria compartir aquesta inquietud, i ens deia, quan parlem de drets i de democràcia en l'àmbit digital, no puc deixar de banda el que planteja el fet d'estar sotmeses, ens ho posen entre cometes, a grans empreses tecnològiques que hi ha al darrere de la tecnologia que s'utilitza de manera majoritària, el que coneixem com GAMAM. En aquest sentit, crec que la tria tecnològica des d'un punt de vista crític és una qüestió complexa i m'agradaria saber com s'està abordant per a poder empoderar la ciutadania en el que significaria apropiar-se de la tecnologia. Què en penseu? Va, si vols, per al·lusions de democràtica, però després li passaré a l'Ester, també, em sembla. Li passaré a l'Ester perquè nosaltres, des de Ecolèctic, ja fa 30 anys, diguéssim, i per extensió també a la xarxa Òmnia, treballem en programari lliure. Per tant, quan fem formació, la fem en programari lliure. La nostra manera d'abordar la tecnologia és des de la sobirania tecnològica i tot aquest àmbit. Però també des de l'altre barret, que dèiem abans, Sandra, des del Canòdrom el que estem intentant és demostrar que un equipament públic que funcioni amb tecnologies lliures és possible i en això estem. I fa 2 anys, 2 anys i mig ja, que totes les nostres màquines, fins i tot les pissarres digitals, s'han buscat compatibles amb sistemes operatius de Linux. La nostra antena Cibernarium, que fem juntament amb Barcelona Activa, donat que la nostra aula és tota de programari lliure, es va demanar expressament i es va fer un temari expressament dedicat a fer la formació amb eines lliures. Quan parlem o fem formacions i tallers les abordem des d'aquesta mirada, diguem-ne que és la nostra croada contra les GAFAM o les GAMAM ara actualment. Intentem sempre tenir els servidors propis, controlats per nosaltres i gestionats. Òbviament això té un cost i té un manteniment, un esforç, una pedagogia a fer sempre, perquè no tothom està basat a treballar amb aquestes eines i a vegades hi ha reticències que s'han d'anar treballant. Però nosaltres insistim, creiem que és superimportant que la gent tingui molt clar on s'allotgen les dades, perquè, òbviament, el que diu la Gemma, que una salutació des d'aquí, és molt important que la gent ho sàpiga. He vist també que hi havia una altra pregunta després vinculada també amb el tema aquest de la sobirania tecnològica, que és el del DD, aquesta distribució alternativa al Classroom que s'està intentant impulsar a diferents escoles per una mica com nosaltres demostrar que és possible des de servidors propis, amb eines de programari obert,
en les que podem controlar qui gestiona les dades, de qui són propietat, què se'n farà d'elles, etcètera. Bé, és difícil lluitar contra allò gratuït, fàcil, ràpid i efectista, i a més amb un disseny fantàstic. Hem de posar-hi com molta cura i carinyo a l'hora d'explicar-ho i transmetre-ho. Els pilots amb el DD sembla que estan funcionant, amb alguna dificultat segurament en algun punt, però com totes, vull dir, tot allò que neix i que es desenvolupa per millorar, doncs ha de passar un procés. Però bé, l'esforç hi és. Des de l'àmbit local, què es pot fer? Doncs recolzar aquest tipus d'iniciativa, facilitar espais en servidors propis, garantir i fer pedagogia, facilitar formació. Jo tinc la sensació una mica de iolo que va repetint, una vegada i una altra, però al final és demostrar, és que és fort que haguem de demostrar, però mostrar que és possible fer-ho de forma sobirana, ètica, rebutjant la pirateria, allò de la compra de llicències, quan pots fer-ho d'una forma ètica, clara, oberta, auditada, també fugint també dels mites i les pors de és que si és abierto, no, si és abierto vol dir que hi ha més gent que ho audita i això no vol dir que tingui més riscos o més... No, al contrari. I a més visibilitzar, una mica amb el que comentaves també de digital democràtic i de més visibilitzar els impactes que té el no apostar per aquest tipus de tecnologia. En aquesta línia, la FAC presentava fa parell de mesos, diria, jo controlo fatal els temps, potser era una mica menys, l'estudi que havia realitzat amb el grup Esbrina, l'he dit, i que ens mostrava fins a quin punt s'estaven vulnerant el dret a l'educació dels nostres infants i adolescents amb l'assumpció d'aquestes grans, de les plataformes de les grans corporacions en les escoles. I hi havia una pregunta que anava com una mica també en relació, que parlava d'aquestes actituds, haver de lluitar també contra les actituds una mica com de refús, i que tu també ho apuntaves, i penso que una de les claus també va en que quan pensem la capacitació digital potser no l'hem de pensar tant des d'un punt de vista instrumental, sinó més aviat substancial. Hem d'acompanyar les persones perquè puguin, m'ho invento, puguin aprendre a fer servir un processador de textos. No cal que ensenyem a utilitzar el de Windows, el de no sé què, el de no sé quantos, no? Vull dir que al final les competències haurien de poder ser com més transversal. Jo crec que aquí també és un dels... Això nosaltres li en dèiem aprendre a aprendre, perquè al final d'aquí 3 dies sortirà un programa nou per editar textos. Sí. Els Òmnia també, com deia l'Anna, com deia la companya Anna, nosaltres treballem en programari lliure. Penso que també és important que puguem anar canviant aquestes paraules, aquests conceptes que moltes vegades la gent fins ara, i no parlo d'ara, sinó ja per sort de fa uns anys, doncs no hi havia molta alternativa, però ara sí que hi és aquesta alternativa, i és que l'hem de donar a conèixer. Nosaltres, quan arriben participants i engeguen l'ordinador, ostres, clar, veuen un sistema que no és Windows i, per tant, ostres, Esther, això com funciona? I, ei, respirem perquè funciona igual que la resta. És canviar, és canviar aquesta mirada perquè les eines hi són i, a més, són eines justament democràtiques. Tothom pot accedir a aquestes eines i penso que és superimportant donar a conèixer alternatives. El que tu deies ara, Sandra, no parlar d'un Word, sinó canviar aquest concepte per un processador de test i que la gent sàpiga que realment és un processador de test. El Word és la marca, no és... Per tant, és donar aquestes eines a la població en general, que sàpiguen que hi ha alternatives, que són democràtiques, que són de codi obert, que no perquè siguin de codi obert significa que tindré més riscos, no, tot el contrari, moltes de les vegades, i per tant és superimportant.
Jo crec, Sandra, perdona, Sí. del que deies tu a les escoles, del digital i democràtic, del risc que suposa que a priori, et fan un correu electrònic, un compte en el que tu gestiones tota la teva carrera escolar, no? Això vol dir que tu ja tens un correu electrònic d'aquesta marca. Quantes vegades heu canviat de correu electrònic? Una o ninguna. Per tant, si tu ja captes tots els teus clients des de que són ben petits i seguiràs captant les seves dades, la informació sobre els seus usos, perquè com que seguiran fent servir aquest correu electrònic, perquè a més el fem servir per registrar-nos a milers i milers de llocs, aquesta gent tindrà les dades de la vida des dels 3 anys fins a l'infinito d'aquesta gent. Per tant, és per això que és important trobar una alternativa que ens permeti saber que aquell correu electrònic s'apagarà o desapareixerà o que no guardarà dades en un moment donat. Doncs això, és aquesta la rellevància, perquè ens sembla innocu, ens sembla que no passa res, però al final el que fan és anar capturant, doncs ara mateix, si feu servir Google Maps i demés, us pot dir on veu estar fa 5 anys, a quina hora i en quanta estona. Doncs imagineu això amb criatures ja des de ben petites, des de 0, 3, si voleu, des que es registri l'usuari fins a que deixin de fer servir aquest correu. I a més amb aquesta idea de poder proveir d'una alternativa, perquè moltes famílies ens hem trobat que era o passaves per aquí o passaves per aquí, tampoc hi havia... O renunciaves a la relació amb el centre educatiu, que també... Cosa que no és massa... No és massa viable, realment. Voldria agrair-vos que ens hagueu... Aquesta estona que hem compartit, ens han quedat diverses preguntes com en el tinter i per mi això no és més que un indicador de que el que hem estat parlant és prou interessant, que tenim moltes coses a dir i per tant que és un tema en el que cal continuar reflexionant i continuar posant-hi energia. Per no allargar-nos més, finalitzem el seminari aquí. A les persones que ens heu estat seguint, moltes gràcies a totes. Disculpeu de nou les incidències, però, coses del directo, al final. A l'Anna Inglés, l'Anna Puig, l'Ester Collado, moltíssimes gràcies pel temps que ens heu dedicat, per la predisposició, que les persones que esteu a l'altre costat de la pantalla no ho sabeu, però és un plaer tractar amb elles i ja fa mesos que això es venia cuinant i s'agraeix moltíssim aquesta predisposició. Dir-vos que el seminari està enregistrat i per tant s'hi podrà accedir, el podreu recuperar, us passarem totes les dades. Pensem que tot allò que s'ha anat compartint també en el xat del seminari, s'han enviat documents, referències i demés, també és interessant i per tant intentarem a totes les persones que s'han registrat fer-vos com un retorn de tot això. Sense més, per saber més del que fem, podeu seguir-nos a totes a través de xarxes socials, de la web de la Fundació i de les entitats o experiències que representem cadascuna de nosaltres. I fins aquí. Molt bon matí a tothom i moltíssimes gràcies. Ens veiem a la propera.